Estamos trobant la microtasca avaluable FOL 1.1. Està dividida entre què he de fer, que sigui on trobareu l'enunciat de les qüestions, com haver de fer, que són unes recomanacions, i en cada tasca aniran canviant, i també hi trobareu com avaluaran i una rúbrica. Què he de fer? Fixeu-vos, aquí teniu 5 apartats i en cada un hi ha una indicació de línies màximes. Què més hi trobam? Com ve de fer? Aquest és el apartat, diria, més important. Així que aneu començant a tenir clar les indicacions, en primer lloc, en segon lloc, com autorespondre, com indicar les respostes. De la presentació, aquí teniu les indicacions del document que heu d'entregar, que és un PDF, seguint això, primer llinatge, segon, el nom, microtasca avaluable, L1.1, perquè aquí també us ho torno a recordar, que és en aquest cas. Com avaluarem? Teniu una qualificació, que una vegada que estan totes corregides, és pensar en corregir a mà és quan se pugui. Per favor, llegiu amb calma, teniu temps i bona tasca a tots.